Aquí, nen acotxador. Agafeu cam, Terç. Angeleta, jo podem... Turro, digue'm el teu I s'ha d'agafar cama. Sí, encara no. Si no fem només sense acotxador. Millor privat, ja, Pablo. Fem easy. Millor privat, ja ho fa. Que puges? No. Home, sí, vinga, va. Ens matarem. Entra, gira els cotons i entra. Bueno, va, que pugi, però que pugi ja. Que ens matem. Mira com estic. Però no em tiris. Jo no Treball. I si fiques les coses una mica més endavant, Aristo? Massa tard, deixa. Hòstia, com un pilar. Super enrere. Ha tret la pomera. Però no crideu. Estau pensant, això. Que molesteu el David. No. Aristo, pots dir que te n'estàs anant i estem arribant a Està molt separat. He d'anar a buscar. Serà problema d'això. Vale, va, Ara sí, va. Ara sí. Ara què? Ara. Marina, passa a l'altra banda. El Judit, puges tu? No. Deixeu-ho d'anar a la torre. Ara caminem. Vale, ara camineu. 1, 2 i... Umpa! Curra. Jo una curra. Has gravat? Hòstia, jo no m'he sortit. No crides. Ja li digues que vol dir Aquí va fer... No, agafa't aquí. Ah, cabrón, m'estàs clavant l'ungla al braç. Puta turro de merda. Ja estic. Ja ho veig. Ell aquí, amb això. És que a l'Aristo em quedava molt a dins del vaixell. Què us ha donat amb això? Que bona.